Carles Castillejo ha tornat a guanyar i s'ha emportat la 18a edició de la Mitja Marató de Terrassa. El vent ha estat un enemic pels 2.000 atletes que van prendre la sortida en aquesta prova atlètica guanyada per Janet Becerra en la categoria femenina. Per la seva banda, el corredor de Barberà, Daniel Rivero, i la terrassenca Ivette García s'imposaven en les Sant i Centelles. En les pròximes hores ha de passar a disposició judicial Ismael Rodríguez, de 28 anys, i veí de Vacarisses, autor confès de la mort de dos agents rurals aquest dissabte al Segrià. Els fets van passar al vedat de caça del Tort, a Aspa, en disparar-los 3 trets al cap durant un control rutinari de permisos. Vacarisses ha convocat aquest migdia un minut de silenci en record dels dos agents rurals morts. Jordi Juanico és el nou president dels Minyons de Terrassa. Substitueix en el càrrec Cesc Poch després de 3 anys al capdavant de la colla. La incògnita que encara no s'ha resolt és qui serà el cap de colla. Per la seva banda, els castellers han renovat la junta i afronten l'any amb energies renovades. Què tal? Bona tarda. Carles Castillejo no va tenir rival i aquest diumenge repetia victòria a la Mitja Marató de Terrassa. El corredor barceloní s'imposava en la 18a edició, tot i que lluny del rècord que té ell mateix de l'any passat. Abderrahim El Jarafi i Jaume Leiva el van poder acompanyar al podi. Per la seva banda, Janet Becerra guanyava en la categoria femenina. Carles Castillejo ha tornat a guanyar i s'ha emportat la 18a edició de la Mitja Marató de Terrassa. El corredor del Club Adidas, però, s'ha quedat molt lluny del rècord de la prova que va establir ell mateix l'any passat i ha marcat un registre d'1 hora, 7 minuts i 7 segons. El vent, sens dubte, ha estat un enemic pels 2.000 atletes que han pres la sortida. Ràpidament, en els primers 3 quilòmetres, s'ha format un grup de candidats a la victòria amb Castillejo, Abderrahim El Jafari, guanyador en 2 ocasions, l'agarenc Jaume Leiva, que tornava a la Mitja de Terrassa, Otmane Bataimi i Nacho Cáceres. Els 5 corredors han anat plegats fins al quilòmetre 8, amb Leiva i El Jafari portant un ritme de cursa més lent que en les darreres edicions. La sempre exigent avinguda del Vallès, però, ha descartat Cáceres. A la rambla de Francesc Macià, Castillejo ha fet un canvi de ritme que Bataimi i Leiva no han pogut seguir. Tots dos s'han despenjat a la carretera de Matà de Pere i a l'equador de la prova, a l'avinguda de Béjar, ha estat El Jafari qui no ha pogut seguir el corredor barceloní. A partir de llavors ha estat un monòleg de Castillejo, que ha anat mantenint les distàncies amb El Jafari en els 10 quilòmetres restants. Amb baixes temperatures, però sobretot amb molt vent, els corredors de la Mitja Marató han hagut de fer els 21 quilòmetres i pocs metres més per acabar arribant en aquella línia de meta. Carles Castillejo la creuava una mica exhaust per l'esforç realitzat en una de les mitges de Terrassa més dures que recorden. En principi l'objectiu era intentar revalidar el títol per sobre del temps, sabien que faria bastant d'aire, per tant, el del rècord era una utopia. El que passa és que ha estat pitjor del previst, perquè jo no sé com està orientat Terrassa, però donava vent en contra als 21 quilòmetres, o sigui, donava igual la direcció del carrer. Llavors ha estat molt fastigós, hem sortit a més molt lents i bueno, jo sí que he fet un únic canvi a l'acabar la part més dura de la pujada i ja doncs, he intentat escapar-me, però se m'ha fet inclús llarga la cursa. Ha estat una lluita contra mi, contra el vent. El Jafari ha passat en segona posició, a 16 segons del guanyador, i Leiva, que ha tingut de prop el recolzament de la seva gent, ha completat el podi a 1 minut i 39 segons de Castillejo. L'aire i el dia ha sigut molt perro. S'ha fet molt dur en tot el recorregut. Sort que al principi ens hem donat una miqueta de tregua i anàvem els cinc primers pues, una miqueta més lents, tantejant a veure quina tàctica fotíem. Jo a vegades he volgut tirar, no? Perquè estic a Terrassa, la gent m'anima, i avui si he acabat amb aquesta força, que he anat molt just des del quilòmetre 14, ha sigut per la gent, per l'ambient que hi ha hagut i per aquesta raça. M'ha encantat, torno a disfrutar de l'atletisme aquí a casa. En categoria femenina, el triomf ha correspost a Janet Becerra, del Club Atletisme La Sansi. Ha fet un temps d'1 hora, 22 minuts i 31 segons. La verdad, yo ahora mismo no estoy en forma y lo subí baja continuo del recorrido y el fuerte viento pues ha dificultado muchísimo, pero bueno, con suerte he salido primera. A quasi 2 minuts ha arribat la vencedora de l'any passat, Hasma Bahom, mentre que la tercera posició ha estat per a Maria Ruiz. L'organització ha valorat positivament una prova que presentarà novetats de cara a l'any vinent. Nosaltres insisteixo que això és com un espectacle i tot el que acabi dintre d'una qüestió d'un espectacle introduirem coses, o sigui, hi haurà més manifestacions de tipus musical,
de tipus artístic. Els atletes volem portar el millor del món perquè Terrassa s'ho mereix. Diferents grups de cultura popular de la ciutat han amenitzat la jornada a la sortida, durant el recorregut i també a l'arribada. Els corredors, per la seva banda, han pogut gaudir dels serveis que ofereix la mitja, amb massatges i la tradicional botifarrada. D'altra banda, un miler de persones corria els 5 quilòmetres de la Sant i Centelles. El corredor de Barberà, Daniel Rivero, i la terrassenca Ivet García s'imposaven en una prova en què el fred, però sobretot, com dèiem també abans, el vent, van marcar la tònica de la cursa. Fred, vent, però molt bon ambient en els minuts previs a l'arrencada de la cursa Sant i Centelles. Una mica de fred, però bueno, ara quan comencem a córrer això es passa ràpid. Doncs tinc moltes ganes ja de començar perquè l'he entrenat i tinc moltes ganes. Ah, moltes ganes de córrer, feia 6 mesos que no corria i bueno, mira, tinc un problema i ara torno a córrer, molt content. I aquest any a l'any una altra vegada és disfrutar. Córrer poc, tindre bona salut i com sempre disfrutar amb els companys. Bé, hem escalfat una miqueta, no massa però... estem a punt ja. La d'aquest any ha estat la 12a edició d'una prova creada l'any 2006 per donar cabuda a persones de totes les edats. 3, 2, 1 i 0! El recorregut, de 5 quilòmetres, l'ha completat en només 15 minuts i 57 segons el corredor de Barberà, Daniel Rivero. Llavors hem anat a un ritme que més o menys anava còmode i jo sabia que al final jo crec que podia guanyar perquè creia que tenia més velocitat que els altres i he canviat al final i així ha sigut. A Rivero, de només 20 anys, l'han seguit David García i Jordi Muela i pocs minuts després, amb un temps de 19 minuts i mig, la terrassenca Ivet García, que participava per primera vegada en una cursa d'atletisme. Sí, és la primera que faig en tota la vida, mai havia corregut ni res. Anava corrents per lliure i he dit, vaig apuntar-me a veure què tal. I molt bé, força bé. Sí, a partir d'ara ja ens veurem més per aquí segurament, segur. Lucía Prado i Eva Guimé han completat el podi femení. Entre el miler de corredors que han pres la sortida també ho ha fet un grup de campions olímpics convidats per l'organització de la mitja marató 25 anys després que Terrassa fos la subseu olímpica d'hoquei. Els recordo, jo n'he fet 3, doncs els millors de tots, van ser els últims, però clar, jugar a casa, amb tota la gent que et venia a veure, amb tot l'ambient que va arribar a haver, doncs va ser fantàstic, el camp a tope, les noies campiones olímpiques, vull dir que va ser... una cosa sensacional i inoblidable. Els entrepans i també el vi han posat el punt i final a un matí intens d'atletisme. En les pròximes hores ha de passar a disposició judicial Ismael Rodríguez, de 28 anys, i veí de Vacarisses, autoconfès de la mort de 2 agents rurals aquest dissabte. Els fets van passar al vedat de Caça del Tort a Aspa, a la comarca del Segrià, en disparar-los 3 trets al cap durant un control rutinari de permisos amb una escopeta Benelli del calibre 12 per la qual no tenia llicència. El mateix autor dels fets va trucar posteriorment al 112, segons va explicar el conseller d'Interior Jordi Jané. Després de cometre l'homicidi, ho va explicar a altres caçadors que hi havia a la zona i aquests el van instar a fer la trucada per explicar-ho. El caçador va explicar als Mossos d'Esquadra que va actuar de manera instintiva, no voluntària, i que no se'n recorda del que va passar. Segons la seva advocada, l'home està molt penedit i destrossat perquè mai havia reaccionat d'una manera semblant. La seva advocada ha afegit que no hi havia voluntat deliberada de matar. L'Ajuntament de Vacarisses ha convocat aquest migdia un minut de silenci en record dels 2 agents rurals morts. Canviant de tema, el debat de l'aigua ha centrat la primera sessió del Parlament Ciutadà de Terrassa. L'espai impulsat pel Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana ha debatut al voltant de la gestió pública de l'aigua. Precisament, la taula de l'aigua ha anunciat una manifestació de cara al 19 de març. Terrassa té des d'aquest cap de setmana un Parlament Ciutadà. És l'espai que col·lectius i entitats socials de la ciutat han constituït perquè serveixi per crear debats amb la ciutadania i prendre acords sobre afers públics.
L'han impulsat des del Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana i defensen que és una eina totalment independent dels partits polítics i de les administracions públiques. No vol ni competir ni substituir a cap altre espai, ni social, ni polític, ni institucional de la ciutat. Vull dir, volem tenir el nostre propi espai i que volem que sigui sobretot un punt de trobada ciutadana al servei de la ciutadania i que s'entengui que no és de ningú en concret, sinó que és de tots i de totes. El Parlament Ciutadà, com a eina de debat, va néixer a Barcelona l'any 2012 amb la força del moviment del 15M. Durant aquest temps han organitzat múltiples debats sobre model de turisme, economia o corrupció, entre d'altres. Estem partint de la base de que no podem delegar a l'accedir al coneixement per poder opinar de forma raonada i intencionada. D'alguna manera la ciutadania estaria pujant al nivell dels nostres polítics i estaria reclamant la seva part en la redacció de les lleis. És a dir, el poder legislatiu no és exclusivament parlamentari, representatiu, sinó que al final és la ciutadania la que produeix el coneixement, és patrimoni de tots i per tant és necessari que es reconegui visualment llocs on es veu com la ciutadania s'escolta, parla i crea legislació. El primer debat a Terrassa s'ha fet al Centre Cívic President Macià i ha comptat amb més d'un centenar de participants. El tema escollit, un dels més candents a la ciutat, la remunicipalització de l'aigua. Precisament des de la taula de l'aigua s'ha insistit en la idea de crear un Consell Ciutadà que pugui vetllar per la bona gestió del servei. Aquesta gestió directa de l'aigua la volem que sigui en participació ciutadana a través d'un instrument que hem creat que es diu Consell Ciutadà de l'Aigua, que volem que sigui un òrgan decisiu per plantejar, proposar, auditar i doncs, controlar que el Consell d'Administració d'aquesta nova societat que s'ha de crear doncs, no acabi sent també un ens municipal sense control de cap mena. La taula de l'aigua fa una crida a participar a la manifestació del proper 19 de març per defensar la gestió pública i directa de l'aigua. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del regidor del districte 4, Amadeu Aguado, es va reunir el passat divendres a la tarda amb una delegació de la Junta Directiva de l'Associació de Veïns del Roc Blanc. El grup estava encapçalat per la seva presidenta, Conxita Pi. A la trobada també hi va participar una delegació de la Junta Directiva de l'AMPA de l'Escola Ponent. A la reunió que va tenir lloc al local de l'entitat es van tractar temes d'interès per als veïns i les veïnes del barri per a la comunitat educativa de l'escola. Bueno, en la actualidad. Cuando el accidente es grave sí que llaman a la policía. Si ves, por ejemplo, este ya era de envergadura. ¿Verdad que nosotros ya conocemos el cruce? Y sí, que ella conoce el cruce. O sea, que ya va a completarse, ¿no? Los colapsos de la carretera pasan por aquí. Y luego por... No, es eso. I us parlem ara de les dues colles castelleres de la ciutat. Jordi Juanico és el nou president dels Minyons de Terrassa. Substitueix en el càrrec a Cesc Poc després de 3 anys al capdavant de la colla. La incògnita que encara no s'ha resolt és qui serà el cap de colla després que Albert Pérez decidís no seguir com a responsable de la part tècnica. Els Minyons de Terrassa ja tenen un nou president. Jordi Juanico substitueix a Cesc Poc després de 3 anys al capdavant de la colla. Amb l'inici de temporada, les juntes tècnica i directiva renoven, s'analitzen els últims mesos de la colla i es posen en relleu els grans èxits aconseguits durant les últimes temporades. Han sigut 3 anys boníssims, probablement doncs, els millors de la història castellera de la colla i social. Mai havíem fet castells tan grans, mai havíem tingut tanta gent, també coincidit, i nosaltres hem sigut part i hem esperonat doncs, un gran boom del món casteller, per tant hem sigut uns privilegiats de poder estar convivint i fent aquests 3 anys. Jo dic que la fer d'anar al capdavant d'una colla castellera és una escola d'humanitat brutal. La colla és molt diversa, és molt plural, a més hem parlat més de 15 campanyes en un any, més de 20 activitats socials, viatges internacionals, acaben passant moltes coses. Jordi Juanico assumeix la presidència dels Minyons pensant a priori en una etapa d'uns 2 anys. Una massa social d'entre 700 i 800 castellers obliga a plantejar-se noves necessitats pel que fa a l'espai. Una de les prioritats serà enfocar el lloc on estem, la nostra casa, a veure quines possibilitats tenim de millorar en quant a accessibilitat o plantejar nous reptes de cara a potser espais més adequats per a la pràctica castellera. La incògnita que encara no s'ha resolt és qui serà el cap de colla dels Minyons aquesta temporada. Albert Pérez seguirà com a casteller després de la seva segona experiència com a cap de colla.
A mi m'agrada bé ser casteller, la veritat és que tens molta menys pressió i a mi m'agrada fer castells per sobre de dirigir-los, no? I estic molt content d'haver estat cap de colla, és una bona experiència a nivell personal, a nivell casteller, no? Et fa més gran, et fa més persona, et fa tot, però es viu molt intensament. I minyons estan a dalt de tot i seguiran estant a dalt de tot perquè la colla més està molt bé, no té cap mancança, evidentment s'ha de seguir treballant en molts aspectes, tenim moltes coses pendents, moltes coses per fer, moltes coses per millorar. Però jo penso que la colla està en bon estat de salut i Minyons estarà dalt de tot i lluitarà per tots els castells, els que ha fet i els que encara no ha fet. Vull dir que està, segur que estarà amb moltíssims objectius i amb moltes ganes de fer-lo, segur. D'aquí a dues setmanes els Minyons celebraran una nova assemblea per tal d'escollir el nou màxim responsable de la tècnica. Això pel que fa als Minyons i per la seva banda els castellers han renovat la junta i afronten l'any nou amb noves energies. La colla castellera ja té un nou president i un nou cap de colla. Es tracta d'Hilde Rojas i Joan Enric Pujol, respectivament. S'acosta la tornada a plaça dels Castells i, per tant, toca posar al dia totes les peces de les colles castelleres. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest dissabte la seva assemblea general en la qual donaven relleu a la junta actual. Una junta que ha vist com en la temporada anterior s'assolien els 250 castellers en les últimes diades. Continuar augmentant la massa social és una de les prioritats per a la colla. En qüestió de dos anys hem involucrat en el dia a dia de les actuacions entre 40 i 60 persones. No? 40 i 60 persones a nivell de castells et dona molt joc per poder fer un pas important endavant. La colla ha d'assumir que el creixement social ha de ser un dels objectius principals i l'altre el treball que es realitza a l'assaig. El treball que es realitza a l'assaig, el màxim d'intensitat, que després és el que permet doncs, realitzar el castell a plaça amb seguretat i descarregant castells. El nou equip es planteja una etapa de 4 temporades i arriba amb un nou president i un nou cap de colla de només 24 anys. Tots ells molt satisfets amb els 8 castells de 8 de la temporada passada. Agafem la colla en un moment en què hi ha una molt bona cohesió interna, no? El fet que ens fa sentir, no? Nosaltres hem fet reunions amb molta gent i ostres, hi ha aquestes ganes, no? Aquestes inquietuds, ja, no sé, notem un bon rotllo, no? A l'hora de voler treballar. El nou president, Hilde Rojas, destaca, però, que cal teixir complicitats amb noves entitats terrassenques. Crec que ens hem de començar a vincular a la resta d'associacions culturals, esportives, perquè tant per elles pot ser positiu com per nosaltres també a l'hora d'aconseguir més gent. Aquest cap de setmana els castellers ja han començat a escalfar motors actuant a la mitja marató de Terrassa. La Marató 2.0 de donants s'ha tancat amb prop de 12.000 donacions de sang. D'aquestes, gairebé unes 600 s'han fet a Mútua de Terrassa. Ara, el repte del Banc de Sang és que cada dia entre 800 i 1.000 persones vagin a donar sang, ja que aquesta caduca. Una jornada, o estava recordant amb alguns donants, que fa 30 anys de sempre ens han ajudat molt. La mateixa Mútua, amb un Banc de Sang, etcètera, que després donen 10.000 donacions. Hem de parlar ara d'esports, de futbol, perquè el Terrassa Futbol Club ha vist com se li trencava la ratxa positiva de les últimes jornades i aquest diumenge queia al camp del Sant Andreu pel resultat de 2-0. Ara l'equip agarenc se situa a 5 punts del play-off. El Terrassa Futbol Club ha vist interrompuda la bona ratxa de 9 partits sense perdre, aquest diumenge al Narcís Sala. El Sant Andreu, rival directe, s'ha imposat 2-0 i deixa l'equip d'Agustín Vaques a 5 punts dels llocs de play-off. Cap dels dos equips ha disputat un partit brillant, però el Terrassa és qui ha portat la iniciativa del joc a la primera part. I s'hauria pogut avançar al marcador amb un xut d'Àlex Fernández que s'ha estavellat al pal. Els locals han contestat amb un bon llançament de falta de l'Eix Dalmau, que s'han anat a l'esquerra de la porteria d'Ortega. Novament, el Terrassa ha tingut una ocasió molt clara amb un cop de cap de Joel, que ha salvat miraculosament Segovia. Abans del descans, era Ortega qui es lluïa un xut de Juanan. L'encert que li ha faltat al Terrassa en la primera meitat és el que ha tingut el Sant Andreu a la segona. Després d'un nou intent de grassa, arribaria el primer gol dels quadribarrats amb una jugada de tiralínies. Arjona, d'esperó, deixa la pilota franca per a David López, que no perdona davant d'Ortega. A partir d'aquí, el Terrassa ha tingut pressa i precipitació i no ha trobat el seu joc. El Sant Andreu sentenciaria a 10 minuts per al final en una jugada d'estratègia. El segon gol pues nos mata. Nos mata porque es un gol de una jugada d'estratègia, una jugada que nosotros también trabajamos exactamente igual. Yo creo que hemos perdido de forma
habiendo jugado mal, pero igualmente de forma injusta, porque lo más justo hoy era pues, el empate, pero casi casi por sensaciones de los dos equipos, pues casi que nos fuéramos los dos con cero puntos. El Terrassa se les haurà diumenge que ve amb el Granollers a l'Olímpic, amb l'objectiu de no perdre de vista els llocs de play-off. La jornada tampoc ha estat bona a la Primera Catalana de futbol. El Sant Cristòbal ha perdut el seu partit i també ha liderat. Ho ha fet a casa per 0-2 davant el Reus B, un equip amb una dinàmica ascendent i que presenta la seva candidatura a lluitar per l'ascens. Els dos gols han arribat a la primera meitat, obra de Miranda i Torre. El tècnic parroquial, Oliver Vallabriga, ha sacsejat l'equip a la segona part, però sense trobar el camí del gol. El Sant Cristòbal ara és tercer, superat pel Balaguer i el Sant Boià. Fa tres partits que els terrassencs no guanyen. Vallabriga no retreu l'esforç dels jugadors, però sí la falta de concentració en alguns moments. Bueno, era un partido complicado, sabíamos que ellos de perder se desengancharon un poquito y bueno, han venido aquí a jugar un partido bueno. Nosotros también sabíamos que era un partido donde teníamos que intentar sumar los tres puntos, aunque era difícil. Creo que el Reus es un muy buen equipo, estar arriba seguro, pero bueno, al final de lucha y de entrega el equipo creo que ha estado bien, damos todo lo que podemos, más con voluntad que con cabeza. Y bueno, y nos siguen penalizando las jugadas a balón parado, balones que se quedan en el área, despistes de marcaje, que bueno, supongo que es una mala racha que tendremos que corregir, seguir trabajando con la cabeza arriba e intentar ganar la semana que viene y cortar esta racha de tres partidos sin ganar. L'adaptació de l'obra clàssica d'Aristòfanes, l'Assemblea de les Mujeres, ha omplert aquest diumenge al Teatre Auditori de Sant Cugat de la mà del seu director, Juan Echanov. Aquesta comèdia, versionada per Bernardo Sánchez i protagonitzada per Lolita, explica la revolució femenina liderada per Praxàgora per assumir el poder a Atenes. L'adaptació de l'obra clàssica d'Aristòfanes, l'Assemblea de les Mujeres, ha omplert aquest diumenge al Teatre Auditori de la mà del director Juan Echanov. Aquesta comèdia, versionada per Bernardo Sánchez i protagonitzada per Lolita, explica la revolució femenina liderada per Praxàgora per assumir el poder a Atenes i incideix en la crítica cap a la situació política actual, comparant-la amb la que es vivia a la Grècia Antiga, per fer reflexionar l'espectador. Que pensemos más allá de nuestro ombligo y que si cada uno cambiamos nuestro modus operandi vitalmente en nuestras vidas y vamos sumando, seremos muchos más los que estamos en la línea correcta del bienestar que los poquitos que quieren hacernos pasarlo mal. Entonces es una cuestión de decisión del propio ciudadano que siempre se nos manipula y se nos ciega y sobre todo se nos atemoriza. L'obra també ha tractat la importància del paper de la dona a la societat i especialment en la política. A més, l'Assemblea de les Mujeres és el tercer espectacle de teatre accessible per apropar el teatre a persones amb discapacitat visual i auditiva gràcies a un servei de subtitulat que reproduïa una pantalla sobre l'escenari. El Theremin de Lídia Cabina ha convençut el públic en el concert galàctic de l'Orquestra Simfònica del Vallès. La Simfònica unint les músiques de Star Trek, la suite Ed Wood i els planetes en un concert dirigit per Diego Martín Echevarría. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha aconseguit, sense cap truc de màgia, convertir una estona a l'Auditori del Centre Cultural en la nau espacial Enterprise. I és que el programa del concert d'aquest divendres ha combinat les músiques galàctiques de Star Trek de Jerry Goldsmith, la suite Ed Wood de Howard Shore i els planetes de Gustav Holst. L'ha dirigit Diego Martín Echevarría, un basc vinculat a Terrassa i guanyador fa dos anys del concurs internacional de Tòquio per a directors d'orquestra. A la música interestel·lar de Star Trek l'ha seguit la suite Ed Wood de Howard Shore amb una peculiaritat que quedarà gravada en la memòria del públic. I és que ja ha sentit veure i tocar el theremin, un instrument electrònic gens habitual als concerts sinfònics i que sona sense contacte físic, només per la proximitat de les mans a les dues antenes. L'encarregada de deixar tothom bocabadat ha estat la russa Lídia Cabina, deixeble directe del creador d'aquest instrument centenari. En la segona part del concert, la Simfònica ha interpretat Els planetes, de Gustav Holst.
Es tracta d'una suite orquestral de 50 minuts, escrita fa just un segle i desglossada en 7 poemes simfònics dedicats als planetes del sistema solar excepte a la Terra. En el moviment dedicat a Neptú hi ha participat, ocult darrere les cortines, el cor de noies de l'Orfeo Català. L'Orquestra Simfònica del Vallès tornarà al Centre Cultural el 10 de febrer amb un concert dedicat a grans bandes sonores del cinema, conduït pels actors de doblatge Salvador Vidal i Mercè Montalà. Interpretaran sobretot peces de John Williams com Star Wars, Parc Juràssic, El Patriota o La Llista de Schindler. I tenim més música. La Fundació Toni Manero, Arnau Tordera d'Obeses i Doctor Parats són només alguns dels noms que han acompanyat aquest divendres la banda santcugatenca de Risas. Ha estat en un concert al Teatre Auditori de Sant Cugat que gairebé ha exhaurit localitats. El grup santcugatenc de Risas ha tancat la gira de presentació del seu segon disc d'estudi Cucurelles amb un concert al Teatre Auditori ple de col·laboracions i amb la incorporació d'una secció de coristes i cordes i l'ampliació de la secció de vents. Ve gent de tots els grups, de tots els estils, de tots els pobles de Catalunya, o sigui, estem contentíssims. Quan començàvem, segurament, no sé si ens imaginàvem mai que podríem arribar a tocar algun dia al Teatre Auditori. Membres de la Fundació Toni Manero, de Doctor Prats i d'Obeses, Isa i Mònica Green, entre d'altres, han participat en un espectacle dinàmic que ha aixecat el públic de les butaques en diverses ocasions. Hem muntat un concert espectacular des del punt de vista tècnic i artístic. És una cosa inaudita en aquest país i, per tant, cal aplaudir-los. És difícil mantenir-se assegut en el pati de butaques i res, farem una espècie de medley de salsa i merengue que versionem a Justin Bieber i a Juan Luis Guerra. Vull dir que, cuidadini. Després d'aquesta actuació, la banda farà una aturada en una trajectòria de gairebé una dècada. Obríem aquest informatiu amb tot el relacionat amb la mitja marató de Terrassa i la Santi Centelles, dues proves atlètiques que es disputaven aquest diumenge a Terrassa. Ens volem acomiadar amb imatges d'aquestes dues curses en les que van prendre part uns 3.000 corredors. Aquestes imatges de la mitja marató de Terrassa i la Santi Centelles, que es disputava aquest diumenge, acomidem l'informatiu al dia. Gràcies per estar amb nosaltres. Tornem demà. Bona tarda.